El meu nom és Imma Sau, soc pediatra, fa més de 30 anys que lluito contra la mutilació. També soc membre de l'associació Jequerendam i treballem amb les famílies i amb la comunitat per evitar que les nenes es mutilin. Estic en contra de la mutilació perquè vulnera els drets elementals d'aquestes dones, els seus drets sexuals i el poder viure una vida plena. Es mutila físicament, però també moltes vegades es mutila psicològicament i emocionalment. De manera que moltes vegades moltes d'aquestes noies no tenen voluntat. Van quedant sotmeses, han quedat sotmeses sexualment i després queden sotmeses a altres coses, com a un matrimoni forçat o una situació de violència de gènere. I com a dona penso que si passa això amb una companya meva, jo he d'estar lluitant perquè aquestes violències no es repeteixin. Mi nombre es Idiaya Diara, soy de Males, soy la presidenta de la asociación Lenquilla Barú. ¿Por qué estoy en contra de la mutilación genital femenina? Porque creo que tenemos todo el derecho de disfrutar a nuestro matrimonio y nuestro sexo, que es la vida del matrimonio. Matilda Fajame, soc de l'associació Alcama i estic en contra de la mutilació genital femenina perquè viola tots els drets de la dona, es practica sense anestèsia, es sol passar molt malament bàsicament per aquests conceptes i molts més. Es tindria que parar ja, les dones no poden parir bé, ho passen malament.